L'Agència Catalana de l'Aigua reprèn les obres de canalització del barranc de Barenys a Salou, que es van aturar durant el mes d'agost per minimitzar les molèsties als veïns del barri de la Salut. Tot i la interrupció dels treballs, es manté el calendari previst d'execució de les obres, que preveuen finalitzin a finals d'any. Ara els treballs es concentren per sobre la via del tren a tocar de l'estadi municipal, que ha quedat inutilitzat per permetre la construcció del nou traçat de la canalització. Aquesta discorrerà de forma paral·lela al carrer de Barenys, tindrà una longitud d'1 km i uns 30 metres d'amplada.